Bon dia a tothom. Gràcies, Anna. Benvinguts i benvingudes a aquesta jornada on tractarem el panorama de la mediació intercultural als centres penitenciaris. Abans de començar, m'agradaria saludar el director general d'Afers Penitenciaris, el senyor César Galván, els mediadors i mediadores interculturals que ens acompanyeu i que intervindreu en aquesta jornada, i també a la resta de professionals que avui esteu aquí presents. Per tant, gràcies a tots i totes per la vostra assistència. Diu l'Eudald Carbonell, el gran arqueòleg del nostre país i un dels més reconeguts experts en l'evolució humana, que al llarg de l'evolució de l'espècie hi ha hagut diverses qüestions que ens remeten al que actualment pot significar la mediació. La mediació, quan ens trobem en un conflicte o quan volem prevenir-lo, té un paper fonamental, que és apropar les dues vores i ajudar a que es pugui circular pel mig. Per la seva banda, la UNESCO recull que la interculturalitat es refereix a la presència i interacció equitativa de diverses cultures i la possibilitat de generar expressions culturals compartides a través del diàleg i del respecte mutu. Aquest, i convé dir-ho ben al principi, és el valor de la vostra tasca. Apropar per generar expressions compartides. Com molt bé sabeu, la mediació, i entre elles la mediació intercultural, s'ha convertit en una de les eines més valuoses i, per tant, més utilitzades en la resolució de conflictes. En aquest sentit, la gran aportació de la mediació és aquesta que permet anticipar-se a través de programes de prevenció específics per reduir la potencial conflictivitat. Estic convençuda que sou conscients de la gran progressió que hem viscut als centres penitenciaris de Catalunya. Vull remarcar que des de que Catalunya va assumir totes les competències en la gestió penitenciària, s'ha arribat a cotes molt altes d'excel·lència en la planificació de diferents programes d'intervenció en seguretat i sobretot aquells relacionats amb l'educació i la rehabilitació. Però, i aquest és el vostre cas, una organització atenta a les noves necessitats i reptes ha d'estar contínuament millorant i proveint noves respostes. Més quan es tracta d'un programa encara molt jove i alhora molt necessari, com és el cas de la mediació intercultural en els centres penitenciaris. Des de fa més de 30 anys, la població estrangera als centres, igual que passa a la societat exterior, al carrer, no ha parat de créixer. I és que tant la població interna com els diferents professionals que hi prestem servei, al cap i a la fi vivim en nous contextos cada dia més complexos. Aquest fet implica necessàriament, pels bons gestors, una mirada anticipatòria i proactiva en la bona gestió. I aquesta mirada és la grandesa de la vostra tasca i és en aquest punt on vull tornar a citar l'arqueòleg Eudald Carbonell, ja que, com ell deia, la mediació és aprovar les dues vores, els dos extrems i ajudar a circular pel mig. Si ho fem així, estem ben segurs i segures que, si no ho féssim així, de res serviria disposar dels millors programes, ja que la convivència no estaria assegurada. Em consta personalment, però a més veient el magnífic programa que heu preparat per la jornada d'avui, puc corroborar segur, que s'ha pogut completar una mínima estructura de professionals que interveniu en tots els centres atenent a la diversitat cultural amb programes específics de mediació intercultural. Les més de 10 experiències representades a la jornada d'avui així ho avalen. Al CECFE ens sentim molt orgullosos de poder acompanyar-vos en aquest procés d'actualització organitzacional i professional. Els resultats que el programa està oferint i visualitzarem en aquesta jornada demostren que l'aposta dels serveis penitenciaris i les entitats del tercer sector que hi formeu part ha valgut la pena. Per acabar, recordeu que aquesta jornada és una oportunitat per compartir i intercanviar metodologies per donar a conèixer tota la vostra experiència i, per suposat, compartir aquelles respostes que aneu construint amb el vostre treball diari a una realitat molt diversa culturalment. Confio que els tallers i les taules rodones de la jornada us possibilitin poder donar un nou impuls i arribar a cotes majors d'excel·lència professional, que és el que intentem sempre nosaltres des del CECFE, ser també aquests facilitadors de poder arribar a les cotes d'excel·lència. Per tant, res més. Moltíssimes gràcies, que tingueu molt bona jornada. I ara sí, ja passo la paraula al senyor César Galván, director general d'Afers Penitenciaris. Moltes gràcies, directora. En primer lloc, agrair-te a tu i a totes les persones que formen part del CECFE la gran tasca que porteu a terme en aquesta matèria i en moltes d'altres en les quals coincidim i ens trobem sovint. Per tant, en primer lloc, m'agradaria agrair-vos tota
la feina que feu, perquè és molt important i necessària. Dit això, també començaré doncs, donant la benvinguda a tots i totes les persones que avui ens acompanyeu i dir-vos que per mi és un plaer participar en la inauguració d'aquesta jornada que porta com a títol Panorama de la mediació intercultural als centres penitenciaris per diversos motius. D'una banda, per la part institucional, perquè la nostra direcció general ja va apostar en el seu moment molt per aquesta metodologia com a forma de vincular les persones i que avui tindrem l'oportunitat de conèixer doncs, més a prop com funciona, quines són les seves accions, però també a nivell personal, perquè jo professionalment he dut a terme moltíssimes accions dins d'aquest àmbit que implicava la mediació i sé de la importància que té i, per tant, ho valoro moltíssim. Jo, personalment, sincerament, avui tinc una banda aquesta institucional que és la que toca, però també us puc assegurar que personalment m'ho crec i m'ho crec perquè sé que la tasca que feu és molt i molt important. Per tant, el meu reconeixement que vagi per davant. No? Dit això també, la mediació és una acció entre persones i grups amb diversos punts de vista, està clar. En el cas de la mediació intercultural, es destaca que aquesta diversitat té arrels vinculats amb la procedència nacional o les creences i les cosmovisions de les persones. Però la mediació intercultural neix com a resposta a una realitat plural, associada en gran mesura a les migracions. En aquest context, la mediació intercultural és una manera d'enfocar en la realitat plural de la societat, però una manera de viure també, d'entendre-la així i d'actuar en aquesta realitat que tenim avui dia, com deia abans la directora, no? Quan diem mediació, estem enfocant a les relacions i al diàleg amb la pretensió d'entesa, d'acord i de comprensió. I quan diem intercultural, estem parlant del reconeixement de la diversitat, del respecte i a la vegada de la necessitat d'atendre necessitats, d'establir ponts perquè tothom pugui gaudir els seus drets o dels seus drets a l'integrar-se a la societat. A presons, la pluralitat és també des de fa anys un dels aspectes destacats d'aquesta realitat. El nombre de persones estrangeres als centres penitenciaris que tenim a Catalunya ha augmentat els darrers anys. Representa un 47,7% del total de la població reclusa. Llavors, en aquest context, la mediació intercultural és una de les respostes destacades a aquesta pluralitat. L'any 2000 es van començar amb les primeres accions, les primeres experiències en aquest espai de mediació, fins a arribar a la totalitat dels centres penitenciaris. Actualment, el Servei de Mediació Intercultural compta amb 20 mediadors i mediadores distribuïts en els 9 centres de règim ordinari. A través de les seves accions, donen resposta a les necessitats de les persones i dels seus entorns comunitaris. Aquesta jornada és una oportunitat per donar a conèixer les diferents maneres de com aquesta metodologia es du a terme i la seva aportació en l'atenció de les persones a la vida comunitària. Aquestes accions són, com veurem, molt variades i adreçades a atendre aquestes necessitats. Entre d'altres accions, les que tenen l'acollida de les persones que arriben a les presons, les accions que tenen necessitats documentals d'identitat i de residència de les persones i que són fonamentals en els processos de reinserció, els treballs amb les famílies i amb les seves relacions amb els professionals d'aquest entorn, les accions adreçades al coneixement mutu de les persones i destinades al foment de la convivència amb la importància que això comporta i també accions en la mediació com a feina de foment de la comunicació i de prevenció de la conflictivitat. Per tant, vull aprofitar per agrair i reconèixer novament la tasca que duen a terme les mediadores i mediadors interculturals que treballen a les presons, perquè són actors fonamentals en aquest servei. També agrair a la Suara i a la CEPAIM la seva implicació i orientació en aquest servei. Desitjar-vos una molt bona jornada i que continueu aprofundint a través de les vostres accions a les aportacions de la mediació intercultural i la vida comunitària dels centres penitenciaris. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i que gaudiu d'una molt bona jornada. Gràcies.